Hola, aquests dies algunes tradicions es mantenen en el Baix Vallès. Els pessebres, pastorets i campanyes de joguines són presents a molts municipis. Avui volem mostrar amb més detalls alguns dels més característics que hem pogut visitar i descobrir com es preparen. Comencem al Visions. Els pessebres són uns muntatges tradicionals per a aquestes festes de Nadal. A Mollet cada vegada hi ha més entitats que realitzen aquestes instal·lacions en diferents espais de la ciutat. Alguns fa anys que fan aquests muntatges, d'altres, en canvi, aquesta és la seva primera vegada. L'objectiu és captivar el públic perquè no es perdin cap detall d'aquestes obres d'art. Aquesta és la figura d'un soldat i aquesta és d'una dona rentant roba. Totes dues formen part d'aquest pessebre fet tot amb ganxet. Per primera vegada, les usuàries del curs d'aquesta tècnica, de l'Associació de Veïns de l'Estació del Nord de Mollet, han fet aquest muntatge elaborat íntegrament de ganxet i que han volgut cuidar fins a l'últim detall. Ara el mostren a la ciutadania en el local de l'entitat. Fue una idea que se nos ocurrió porque ya aquí hacemos cursos de ganchillo por las tardes y una tarde se nos ocurrió que por qué no hacíamos un Belén. Para el año que viene tenemos cositas, estamos pensando en hacer un árbol grande. La seva creació es va iniciar al mes de maig i en total participen 8 dones del curs. Per tenir-ho enllestit s'han emportat feina a casa per aconseguir acabar tota aquesta obra a principis de desembre. Lo íbamos haciendo conforme nos iba dando la idea, íbamos voy a hacer esta, decía, pues yo la veo, venga, vamos a hacerla, voy a hacer lo otro, pues yo lo veo, vamos a hacerla, y así. O sea, que no fue una más difícil que la otra, sino fue poco a poco. En aquest pessebre, totes les figures han representat un repte en la seva confecció, perquè mentre les alumnes aprenien aquesta tècnica per teixir, anaven creant les figures. La construcció del castell ha estat la més complicada, una proposta que ha implicat a totes les participants perquè han aportat les seves idees. Cada uno iba diciendo, ay, ¿por qué no hacemos un huerto? Ay, ¿por qué no ponemos unos niños jugando, saltando la comba? Ha sido idea como de todas. El pessebre es pot visitar cada tarda de 5 a 8 del vespre a la seu de l'Associació de Veïns de l'Estació del Nord i estarà exposat fins després de les festes de Nadal. I d'un pessebre anem a visitar-ne un altre. Aquest està a l'entrada de l'Ajuntament de Mollet. Des de fa més de 10 anys, els alumnes de l'Escola Especial Can Vila realitzen ells mateixos aquest pessebre. Des de l'inici de curs, al setembre, es comença a preparar amb la implicació dels alumnes que aporten les seves propostes. Cada any, aquesta iniciativa és un repte per l'escola. Els darrers anys hem intentat una mica anar representant monuments o edificis del nostre municipi i hem fet, per exemple, l'ermita de Gallecs, hem fet la masia de Can Vila, aquesta que tenim aquí al costat de l'escola. L'any passat vam fer el Museu Abelló, l'edifici del museu, i aquest any hem dit, bueno, va, doncs parem d'edificis de Mollet i anem a fer una cosa una mica més rústica i hem volgut tornar una mica als orígens i fer aquesta cova. Els alumnes són els encarregats de fer aquest pessebre a través de materials reciclats com el cartó o la fusta. A més, han fet alguns elements amb plastilina, com la part de les verdures de l'hort. M'ha agradat molt. En tomate, con plastilina. Y también plátano, un poco de todo. Frutas. La realització d'aquest pessebre inclou un aprenentatge pels alumnes perquè darrere d'aquest projecte hi ha un treball pedagògic. Aquest any, perquè la cova no era tant, però en altres moments, quan ha estat un edifici, per exemple, de Mollet, hem anat a visitar-lo, hem pres mides, hem intentat una mica fer la reproducció bastant semblant a l'edifici original. Per tant, clar, es fa tota aquesta feinada de prendre mides, de decidir quin materials fer servir, com i de quina manera. Per tant, és un projecte molt pedagògic. Continuem amb el recorregut i anem ara al jardinet del Casal Cultural de Mollet perquè aquest any el pessebre presenta novetats. La Carme és una de les persones que s'ha encarregat de tirar endavant aquesta proposta juntament amb 2 voluntaris més. Ella ha agafat el relleu de l'Isidre i la Lídia, els que tradicionalment havien fet el muntatge, però aquest any han decidit fer un pas al costat i han fet la donació de tot el material. Es tracta d'un pessebre diferent respecte dels darrers anys i consta d'una trentena de metres quadrats.
Aquest any el pessebre s'ha volgut fer arran de terra i en algunes parts s'ha fet seguint la tècnica de les catifes florals. És un pessebre que s'ha fet amb unes tècniques de catifaire, perquè és a preu pla, és a terra, hi ha hortets, hi ha plantetes. Si veieu el pessebre de la part de regadiu, tenim un que està amb unes plantetes com si estiguessin naixent les plantetes, i això és plàstic reciclat d'uns altres arbres que havien estat ja descatalogats. A principis d'aquest mes de desembre s'ha enllestit la instal·lació perquè els infants a les escoles bressol de la ciutat i les famílies el puguin visitar. L'objectiu del Casal Cultural és mantenir viva aquesta tradició. Independentment de les creences que tinguem cadascú, són tradicions maques, considerem nosaltres. Ens agrada molt fer-ho pels nens, que el casal és un dels objectius que té, apropar nens al casal, i els pares també s'ho passen superbé, perquè és que independentment del sentit religiós que pugui tenir el pessebre, és que és molt maco, perquè després si veieu des dels horts, o el que diem, o des del bestiar, o des del pessebre, els detalls és que són molt macos, vull dir que considerem que és necessari i és un apropament de la gent i d'ajuntar-nos a la gent amb una raó més aquestes festes de Nadal. Per fer l'elaboració d'aquest pessebre s'ha volgut cuidar fins al darrer detall. No hi falten escenes tradicionals com el naixement o el poblat. A més, aquesta proposta serveix perquè les famílies i els més petits puguin jugar a través de l'observació. Aleshores se'm va acudir fer-ho a la mida dels nens. Com que tenim guarderies que venen i escoles, doncs vam decidir fer-la a l'alçada que ells poguessin trobar certs personatges emblemàtics, uns de molt macos, els altres que són especials i característics de la cultura catalana. I aquí els tenim posats. En tenim 3, són 2 caganers i un pixaner. I els nens quan venen els han de trobar. Uns pessebres que podem visitar al llarg d'aquests dies i podem observar tots els detalls que converteixen aquestes instal·lacions en autèntiques obres artístiques. Segurament en moltes llars vallesanes, la instal·lació del pessebre en algun espai de la casa encara es manté. Avui coneixerem el pessebre que fa casa al molletà Salvador Ciurans. Cada any treballa per oferir alguna novetat en el seu muntatge que fa més de 40 anys que realitza. Ens acompanyeu a visitar i a conèixer més detalls d'aquest pessebre? Fa unes setmanes que en Salvador Ciurans ha enllestit l'elaboració d'aquest pessebre de més de 8 metres quadrats que ocupa un espai del seu garatge. La seva afició va començar quan els seus fills eren petits i el feia només ocupant una tauleta amb poques figures. Des de llavors, la instal·lació no ha parat de créixer i constantment pensa en posar-hi nous elements perquè sigui més atractiu. Paciència, soldant peces, ja m'imagino el mes de juny-juliol com el faré, aquests ponts, les muntanyes, ha d'haver-hi la separació pels ponts que he fet. Per fer aquest muntatge hi destina més de 2 mesos, el que significa que al darrere hi ha moltes hores de dedicació per tenir-ho enllestit abans de les festes de Nadal. El pessebre inclou il·luminació i moviment com aquest saltant d'aigua o de les figures. Cada any en Salvador treballa perquè sigui diferent i incorporar novetats que ell mateix construeix. Mira, la cosa nova ha sigut aquests ponts tibetans, que n'hi ha 3, un poblet que hi ha nou aquí també, a dalt de la muntanya. Aquests ponts els he fet, ja vaig començar el mes de juny, juliol, ja començar-los a fer-los amb varilles de ferro, soldant-los, que jo mateix ho soldo, els faig, i és el que m'encanta fer-los. I de dir, aquest any he de fer un pont més bé que l'any passat. Cada dia en Salvador fa un manteniment perquè tot funcioni correctament. De fet, el moviment de les figures és un dels atractius d'aquest pessebre, però hi ha més elements que captiven el visitant, perquè en Salvador cuida cada detall per convertir-ho en una obra d'art. Cada dia el vinc i el rego, perquè l'haig de... el que és la molsa i tot això, l'has de regar una miqueta, perquè no s'assequi massa, i és maco, m'agrada. La il·lusió d'en Salvador de mostrar aquest pessebre als veïns i famílies, sobretot per l'esforç que dedica en fer aquest muntatge amb la il·luminació i el moviment de l'aigua o les figures, fa que vulgui esperar fins a finals de gener per desmuntar-ho tot. El que em sap més greu és que fas una cosa que... Si tu pintes un quadre, el deixes ja pintat tot el dia el tens, i aquell quadre si ha sigut maco. Això et sap una mica de greu, que dius que a cap de 2 mesos o un mes i mig o 2 mesos que l'hagis de llançar tot i embolicar-lo tot i ja està, i tot allà amb una pila. Un pessebre que cada any es converteix en una passió per en Salvador.
Un dels seus somnis és conèixer més persones que també fan aquests muntatges a casa seva i crear un recorregut per la ciutat perquè els ciutadans valorin aquestes obres d'art. D'una tradició a una altra. Per aquestes festes de Nadal, en aquest cas anem a dalt dels escenaris per veure com es prepara una de les representacions més típiques per a aquestes dates. Ens referim als Pastorets. En el Baix Vallès s'ha recuperat aquesta obra, però cada entitat l'adapta al seu estil. A continuació us volem acostar dos muntatges que s'estan treballant intensament i que podrem veure el dia 28 de desembre. Aquest és un assaig dels Pastorets de Montmeló. Aquest any, la grupa ha tornat a recuperar després d'uns anys sense grup de teatre i per primera vegada ho fa amb els més petits. Es tracta dels Pastorets infantils basats en el text de Josep Maria Folch i Torres, un guió que s'ha adaptat i amb algunes escenes retallades per facilitar la memòria dels infants. Primer, el que els hem de fer és que entenguin el que estan fent, això d'entrada. Els Pastorets, evidentment, ja és un text que té uns anys, bastants, i clar, amb ells hi ha moltes coses que no les entenen. El que sí és cert és que sí que és una palanca d'entrada al teatre, i això ho ha sigut sempre i ho continua sent. El Nil i en Ton són els encarregats de fer els papers dels protagonistes d'aquesta història, en Lluquet i en Rovelló. En total participen una vintena d'infants que tenen entre 5 i 12 anys. Per ells és tot un repte participar-hi, però sobretot ho fan perquè s'ho passen bé. He après que no sempre em puc inventar el paper i el personatge i que el teatre de veritat és anar seguint les normes i el paper. A vegades parlem molt fluix i sempre ens diuen que hem de parlar més fort. Perquè ens diuen que els que hi ha a l'altra punta, si no ens senten, si no cridem. El Joan sempre ens ha de donar molta canya, perquè si no mai sempre ens distraiem. La finalitat d'aquesta proposta teatral és aconseguir crear una pedrera de joves actors de l'entitat per esdevenir un grup de teatre. Per això es vol que aprenguin les tècniques de teatre tot jugant. I has d'anar ensenyant de mica en mica tot com funciona un teatre per dintre. És tota una experiència teatral. I també saber com dir les coses en públic, que també és molt important, que això els hi servirà pel dia de demà, perquè si estàs en un lloc de treball, a vegades has de presentar una cosa i és necessari poder dir alguna coseta i que et quedi bé. Llavors és una experiència bastant bona. En el transcurs de les diferents escenes dels Pastorets, els infants aprenen el text i els moviments dels seus personatges. És el cas de l'Aram Comas, que fa de Jeremies, i ha après algunes tècniques per fer una de les característiques del seu paper. El meu personatge és el Jeremies i la veritat és que m'agrada perquè és com una mica fàcil però a la vegada difícil alhora. Fàcil perquè té una mica de poc text, però difícil perquè costa fer-ho amb el tartamut. Jo tinc un truc i és, si ho fas natural, com ho faries tu, et pots recordar el text com una mica més fàcil. Les famílies també tenen un paper important amb la seva col·laboració per ajudar a fer possible aquesta representació i donar un cop de mà als més petits, especialment durant la representació. A veure, està molt bé, em sembla que els ajuda, que fa una miqueta més de seguretat i bé, s'ho passen bé, sobretot s'ho passen molt bé, els ajuda a memoritzar perquè han d'aprendre text, vulguis o no, i és un aprenentatge, em sembla interessant. La representació dels Pastorets serà el dissabte 28 de desembre a 2:15 del vespre a l'escenari de la seu de la Grupa de Montmeló. També la Colla dels Torrats de Mollet ha estat l'encarregada de recuperar aquest clàssic teatral de Nadal. Des de l'any passat, l'entitat ha aconseguit involucrar infants i joves amb l'objectiu de mantenir aquesta representació a la ciutat durant els pròxims anys. Jo crec que és un acte molt xulo, un dels més bonics que fem a la colla. És el nostre moment, el Nadal, diria que és l'acte més important que fem nosaltres en aquesta època, i jo crec que és un moment molt xulo perquè s'uneixen moltes generacions diferents, gent que porta molts anys fent-lo, que ho feia abans d'aquest paron que hem tingut, gent nova que s'ha engrescat ara a tornar a fer-ho. Aquest és un dels assajos de l'obra dels Pastorrats. En Pol Martínez i la Marta Moreno formen part dels Pastorrats des de l'any passat. En Pol fa el personatge de Lluquet i la Marta de Verge Maria.
Per tots dos és una experiència fer aquesta obra. Fa 2 anys que participo, soc la Verge Maria, i la veritat que ha sigut una experiència única. Ha sigut molt guai perquè hem creat una petita família i és molt guai perquè coneixes a molta gent de diferents edats i és molt divertit. Al dia de l'actuació hi ha molts nervis perquè, clar, has de preparar tot i tot, però és molt xulo els assajos perquè fas família, gent de Torrats que potser no apareixen en altres actes, doncs aquí ens reunim i ens ho passem molt bé als assajos. Els Pastorrats és una obra basada en el text de Folchi Torres, però s'ha adaptat al guió amb elements relacionats amb Mollet. També s'ha retallat algunes escenes. Aquest any, a més, hi haurà alguna novetat i sorpreses pels espectadors. A mi personalment el Nadal és una època de l'any que m'encanta i trobo que amb la colla dels Torrats poder fer aquestes trobades, no? Que potser durant l'any hi ha actes però queden molt separats l'un de l'altre. Aquí per preparar l'obra es necessita temps, no? Ens veiem setmanalment i trobo que fem molta pinya durant aquest temps i és molt bonic. La colla dels Torrats va recuperar aquesta obra a finals de la dècada dels anys 90, tot i que alguns anys no s'ha pogut fer. Per moltes persones que formen part d'aquesta activitat significa passar-ho bé, tant en els assajos com el dia de la representació. Jo vaig començar fa uns quants anys, quan eren els Pastorets, i quan els Pastorets es van deixar de fer i Torrats ho va recuperar, vam canviar-li el nom a Pastorrats, i la veritat és que els Pastorets i Pastorrats és part del Nadal, no entenem passar un Nadal sense els Pastorrats, sense les històries del Lluquet i el Rovelló i les seves aventures amb els dimonis. Són part del Nadal i són una part imprescindible d'aquests dies. Els Pastorrats destaquen per implicar diferents generacions dalt de l'escenari i fer possible que tothom pugui participar en alguns dels personatges. L'objectiu és que gaudeixin tant els infants com els adults. És el segon any i m'agrada molt. Doncs perquè estic en tots, és molt guai, estàs en confiança i t'equivoques en alguna cosa i molt guai. Els nervis realment és abans de la representació. Una vegada comença i ja vas veient els teus companys i vas veient que va sortint, la veritat que els nervis ja desapareixen, però sí que ho veus amb molta il·lusió i que sempre estàs una miqueta alerta de si hi ha algun fallo, de si hi ha alguna coseta d'entre tots intentar solucionar-ho. És el segon any i l'any passat vas fer de fura i aquest any fas de pastora. És bastant divertit, la veritat, i és molt xulo. Una activitat que compta amb més d'una 70ena de persones que col·laboren per fer possible aquesta representació nadalenca. Una obra que es farà el dissabte 28 de desembre a les 5 de la tarda en el Teatre de Can Gomà. A Catalunya hi ha més d'una quarantena de pessebres vivents que fan les seves representacions durant aquestes festes. Un dels més visitats a la comarca és el de Martorelles i alhora és un dels més històrics. Aquest any celebra la 47a edició i ho fa amb algunes novetats. En Bernardo és un dels voluntaris que participa en el pessebre vivent de Martorelles. Ell fa més de 30 anys que ajuda a preparar l'escenografia com la construcció d'aquestes parades que formaran part del mercat del pessebre. També du a terme moltes altres tasques en aquest muntatge que consta d'un recorregut d'1 quilòmetre. En total, més d'una 70ena de persones fan possible, amb la seva col·laboració, fer realitat aquesta representació en els Pins d'en Rabassa. Altres voluntaris durant aquests dies estan centrats en una part important del pessebre, com és la instal·lació de la il·luminació. L'any passat s'hi va invertir per millorar la visibilitat tant dels camins del recorregut com de les escenes. Una preparació del muntatge que es comença a treballar des de finals de setembre fins ara per tenir-ho tot a punt. Pensa que al setembre ja comencem a mirar com i què i quan. I potser moltes vegades pel setembre, que a la plec ens veiem quasi bé tots, ja allà comencem a donar idees i a preparar el muntatge. Però, bueno, pensa que falta una setmana i estem quasi acabant, però que encara ens queda feina i portem des de, ja et dic, finals de setembre, principi d'octubre, aquí, El pessebre vivent de Martorelles es caracteritza per ser hebreu i romà amb vestuari de l'època que representa amb els textos principalment bíblics. Un dels objectius és fer participar i interactuar amb els visitants en algunes escenes.
La representació comença en aquest espai amb el mercat i amb l'anunciació del naixement. Quan s'obren les portes del mercat, que tu et transportis en aquella època i siguis un personatge més, que la gent t'interpel·la, que et volen vendre un esclau, que et volen vendre una fruita d'allà del mercat, tant sí com no, vull dir, intentem que la gent sigui un personatge més en el nostre pessebre, per això diem viu-lo. Aquest any tenim una novetat que en principi no havíem tingut mai en aquest pessebre, és que tenim un nen Jesús de veritat. En principi, doncs, hi ha una família aquí al poble que ja porta alguns anys venint al pessebre, doncs i aquest any han sigut pares i vindrà també, ja vindran els pares que ja venien i, a més, vindrà el nen que faran el nen Jesús. L'any passat es va recuperar aquest ball i aquest és un dels assajos. En total hi participen una desena de noies que entre totes preparen els passos d'aquesta dansa. L'intentem fer una mica bàsic, perquè si després tenim algú que falla així, que es fica malalt o qualsevol imprevist, que es pugui rectificar i puguem tirar endavant aquell dia com sigui. Llavors, sí que tenim gent que en sap bastant perquè ballen, llavors cadascú aporta les seves idees, muntem el ball així ara el mes abans i ja el representem. Les nostres mares, quan eren molt més petites, també ballaven i vam decidir tornar a fer-ho per seguir tradicions i estem encantades. Aquest ball permet fer participar els infants perquè, a més d'interpretar personatges com les pastoretes, també poden mostrar el que més els agrada, que és ballar. Pues a mi m'agrada molt el ball que hem muntat juntes. La veritat és que depèn del pas, pot ser una mica més difícil o més difícil de recordar-se, però la veritat és que està bé. Primer jo faig els pastorets a dalt i després venim aquí a ballar. Un pessebre vivent que aconsegueix l'implicació de diferents generacions familiars en el muntatge i la representació. I tenim 2 i 3 generacions que hi venen. Sí, vull dir, tenim els pares, els avis, els nets, tenim diverses generacions perquè, en principi és molt familiar. Vull dir, un cop ja et fas amb l'entorn, és molt familiar. La primera sessió serà aquest dissabte 21 de desembre, quan les portes d'aquest pessebre vivent s'obrin fins al dia 1 de gener. La venda de les entrades és per internet. Precisament un altre pessebre vivent que s'ha convertit en una tradició a Mollet és el pessebre que porta a càrrec l'Esplai Xivarri. Per conèixer més detalls d'aquest pessebre que es farà aquest cap de setmana al Parc de Can Morà, hem volgut convidar a la Maria Sunyol, que és la directora de l'Esplai Xivarri, i la Clara Herraiz, que és la coordinadora de l'Esplai. Moltes gràcies per estar avui al plató del Visions. A vosaltres. Un esdeveniment que no pot faltar mai aquests dies a la ciutat. De fet, tothom ja l'espera en el Parc de Can Morà, aquest pessebre que segurament hi ha nervis i il·lusió dels més petits i també dels monitors en aquesta activitat que potser és una de les més importants de l'Esplai. Sí, la veritat és que portem moltíssims anys fent-ho i tant nens ho esperen amb il·lusió perquè al final els agrada fer de pastorets i que la gent els miri una mica i d'actuar, i també per monitors perquè és un cap de setmana que li dediquem moltes hores i tenim sempre molta il·lusió per fer. Convertiu el Parc de Can Morà en el pessebre vivent tot el cap de setmana i llavors moltes famílies cada cop, suposo que estan esperant ja, és molt visitat. Sí, l'any passat crec que vam fer rècord de visites de gent de fora de Mollet i vull dir superbé. I això és un orgull també per nosaltres que el poble respongui, vingui, perquè clar, sense la gent tampoc nosaltres podríem seguir fent el pessebre. Sí, és una activitat ja instaurada aquí a Mollet i que així també ens donem a conèixer i que al final fem per la gent de Mollet i pobles del voltant. Un pessebre que els protagonistes són els més petits perquè són els que fan els personatges. No sé si aquest any hi ha alguna novetat perquè és com un circuit que es fa amb diferents escenes. En què consisteix una mica aquest pessebre vivent de l'Esplai Xivarri? Doncs mira, nosaltres el que fem és expliquem la història des de que Josep i Maria van entrar al poble de Betlem, van preguntant a diferents parades, per exemple al mercat, al forn, a veure si es poden quedar a dormir fins que acaben trobant el naixement, que és on tenen el nen Jesús. I bàsicament això és el que expliquem. I com a novetat és que aquest any hem reduït una parada i per tant el que volem fomentar amb això és que quedin més plenes d'infants i alhora que el temps que la gent de fora hagi d'esperar a la cua sigui menor.
En aquest cas, els petits estan nerviosos, tenen moltes ganes, no suposo que tot l'any estan esperant aquest esdeveniment, no estan pensant en aquesta activitat, però és que també impliqueu els monitors, també formeu part, i les famílies. Exacte, vull dir, l'esplai són 3 potes, són infants, monitors i famílies, i si una d'aquestes potes falla, doncs no sortiria endavant ni el pessebre, ni el curs, ni res. I els nens, tant dels més petits com els més grans, estan nerviosos perquè tothom és personatge, vulguis o no, més Maria i Josep, que tenen un paper més important, però famílies també ens ajuden, monitors també estem allà, exmonitors, vull dir, és una mica com tota la família de l'esplai, que és un cap de setmana que tothom ajuda i tothom està allà. Perquè l'important és que diferents generacions, el Parc de Can Mulà, participen en aquest passeig vivent de l'esplai Xivarri, però vosaltres també heu fet algun personatge, heu participat, molta gent, moltes generacions, fins i tot pares, que ara, famílies que estan ara col·laborant, també han fet personatges. Sí, és la gràcia, també. Per exemple, jo he sigut Àngel, Patxa, Josep i Maria no he sigut, tampoc, però és la gràcia d'anar veient com passa i gent que tenia 6 anys, ara és Maria o Josep. I hi ha gent que va fer de nen Jesús i després va estar de monitora, o sigui... Jo, per exemple. Que de personatges, tota la gent que hem estat vinculats hem acabat fent alguna cosa. I com serà aquest cap de setmana, el 21 i 22, al Parc de Can Mulà, amb diferents sessions, per les tardes, en aquest cas, i com anireu aquest any, també com ho teniu previst? L'horari és normalment això, de 5 a 8, tant dissabte com diumenge, i són passes cada 20 minuts, quart d'hora, i anar fent. Sí, la idea és això, es forma una cua i anem fent passis de gent que permetin això, que la cua no duri molta estona i després que també puguin gaudir de la història. Sí que és veritat que hi ha com 2 modalitats de passe. Tenim el passe de 5 fins a 7 i mitja, que ja és amb els personatges, que vas seguint la història, però després de 7 i mitja a 8 és un passe obert. Diguem que cadascú es fica com a les seves parades, tothom fa la feina de forner, de granger, el que sigui, i la gent és lliure de fer el recorregut amb el temps que vulgui, fer fotos, fer el que vulgui. Sí, deixem obert el pessebre. És una forma també que el públic també participi, o que faci el recorregut, o que estigui més estona, si vol estar en alguna de les escenes, en aquest cas. Dèieu, és que l'any passat va venir gent també ja d'altres municipis, per tant s'ha assolit que tingui un reconeixement al vostre pessebre vivent de l'esplai. Sí, és una data assenyalada pel poble i per al voltant, i això, fer difusió tant amb vosaltres com amb la ràdio, xarxes, etc. Sí, i a Mollet al final es fan diverses activitats, llavors venen una estona al pessebre, després se'n van a fer una altra activitat nadalenca, o sigui que ja formem part d'aquestes tradicions que es fan a Mollet pel Nadal. Porteu més de 30 anys fent aquest passeig vivent de l'esplai, a més heu format part, molta gent, l'implicació de moltes famílies també, però sembla fàcil, però a l'hora del muntatge, de preparar-ho tot, és un cap de setmana i és per les tardes, el dissabte i el diumenge. Quan es comença a treballar, a preparar, tot i que ja porteu tradició i experiència? T'he de dir que ja ho tenim mitjanament agafat per la mà, Si fos un projecte nou, sí que portaria molta més feina, però nosaltres, com portem tant temps, l'Ajuntament també sap el que necessitem i què no, i ja ho tenim de la mà de cada any, llavors tardem molt menys. Sí que al setembre decidim qui seran els responsables del pessebre i tot, però tot es comença a moure entre octubre i novembre, una cosa així, que tampoc és tanta feina, però sí que hem d'estar ficats tots a tope. És sobretot l'últim mes que hi ha més feina, que tot estigui ben organitzat. Més la coordinació, tot i que el muntatge, no sé si el feu dissabte al matí o el divendres, el muntatge també el teniu, l'experiència vol dir que en un moment tenim fet el muntatge del pessebre vivent. Sí, dissabte al matí, i això està bé perquè anys enrere nosaltres havíem començat a quedar a les 6 del matí i ara com ja tenim el truc i jo i tot, hem reduït una hora, per tant a les 7, podem dormir una mica més, vull dir que està bé, anem guanyant com a experiència i anem... S'agraeix perquè és un cap de setmana ple de feina, però feina que també ens agrada fer. Des de primera hora fins a última, els 2 dies, estem allà. Clar, perquè vosaltres dues, com molts altres monitors, també altra gent de l'esplai, heu fet els personatges, heu participat de l'esplai, però què significa participar? Suposo que hi ha aquests nervis, suposo que sabeu perfectament com ho estan vivint els infants aquest cap de setmana, perquè hi ha barreja de sentiments, de nervis, il·lusió... Sí, jo penso que els que fan de pastorets, que són els més petits, ho viuen més amb la innocència, els hi fa gràcia que els vinguin a veure amics, els seus familiars, però estan com molt en el seu món.
Però ja quan comencen a fer de personatges, que si fan de patge, àngel i tal, aquests sí que penso que viuen més nervis. Perquè és una cosa nova que els fa il·lusió, ja comencen a pensar, ai, la gent em veurà, i els agrada. I és més fer el personatge, en aquest cas, no dels nervis, o com dèiem, aquesta il·lusió i aquests nervis. És un dels actes importants, i també de l'esplai, el pessebre vivent, us dona més reconeixement, i ara Déu també serveix per donar a conèixer l'entitat. En aquest cas, una forma també de donar a conèixer altres infants o altres famílies del vostre esplai. Sí, aprofitem també això, donar-nos a conèixer, fer promoció de les colònies d'estiu, del curs, i vulguis o no, saber on som, què fem, i que formem part del poble i que tothom està benvingut. I que al final sempre dius, bueno, doncs vaig a veure el pessebre, passes per allà i dius, però si aquest va al meu col·le o és amic meu. Llavors, vulguis o no, sempre pesquem a gent i creix la família, diguem. Una forma de donar visibilitat a l'esplai, no? A la ciutat. Sí, sempre ens ajuda molt aquest tipus d'activitats, els esplais i tal, que el poble sàpiga que estem allà. Perquè tanca l'activitat aquest pessebre vivent del vostre calendari d'aquest any. Però hi ha més activitats, que tancarem el pessebre, però ja esteu treballant i pensant i coordinant altres activitats que hi ha en els propers mesos fins al juny. L'esplai, com a tal, tenim potser un mes i mig que fem descans, perquè tot segueix ara, tenim activitats de cap de setmana, colònies a l'agost, com a tal només descansem, diguem, setembre com a tal. Sí, és que ara ja a les vacances d'hivern tampoc farem moltes vacances perquè ja començarem a programar i preparar el següent trimestre, a Setmana Santa preparem el tercer trimestre, després ve tota la preparació de les activitats d'estiu, i és això, ja quan acabem les colònies el 10 d'agost sí que ja tenim un mes que descansem, i al setembre ja hem de tornar a engegar motors. Descanseu, però esteu pensant ja en activitats, oi que amb algunes propostes. Això de descansar i desconnectar costa sempre. A més, acabes les colònies com a la Ola, diguem, allà super eufòric, no sé què, i dius, l'any que ve podríem fer, i dius, aviam, relaxa't. Sí, o sigui, al final no desconnectem. Si estem de monitors és perquè ens agrada. I en coses del dia a dia de, ai, això ho puc aplicar o podria fer una activitat que no desconnectem. Són moltes hores al darrere que no es veuen, oi? Treballant, coordinant, pensant propostes, activitats. No es veuen, però la recompensa que tens després amb la cara de l'infant o amb fer el pessebre que ha sortit tal i com tu volies, la recompensa és major de tota la feina que fem. Ara que comenteu també, i això també durant tot l'any, a part dels jocs, de les propostes, al darrere també hi ha uns valors, també activitats pedagògiques pels infants, i el pessebre també ho és una mica, treballar en equip, suposo que també no es veu, però hi ha un treball pedagògic en el pessebre vivent de l'Esplai Xivarri? Sí, o sigui, tot el que fem al final té uns objectius i es pot treballar des del quotidià, el més bàsic, fins a coses molt més complexes. En el pessebre el que treballem és que es relacionin entre els diferents grups d'edat, que això en els dissabtes no sempre és possible, i també el fet de saber estar. Al final hi ha gent de fora, no es poden comportar de qualsevol manera, han de dir, vale, ara ha d'estar a la parada, vale, ara em toca tal, i moltes altres coses. Aquesta coordinació també, de treballar una mica amb els infants, que no se'n vagi d'una parada a l'altra en el moment de les sessions. Exacte, i els més grans cuiden dels petits. Normalment a les parades estem allà fent el personatge i tot, però es fan o activitats o manualitats, no s'està a la parada sense fer res, sinó que sempre hi ha alguna cosa a fer, i per entretenir-los també, vulguis o no, però sí. I vosaltres també porteu molts anys en l'esplai, des de petites també en aquest... Suposo que què significa per vosaltres formar part d'un esplai, ara que teniu aquests càrrecs, directora, coordinadora, o en aquest cas ser monitora, en l'esplai? La veritat és que quan ets petit ni te n'adones, tant la Clara com jo vam estar des del primer any de petits, que és 6 anys, a primer de primària, i fins quart de l'ESO com a nenes, i després preparació de monitors i monitores fins ara. I no te n'adones del pas del temps. O sigui, sí que com a nen vas dient, ui, encara em queden molts anys, però de seguida ja dius, s'acaba la meva etapa com a nena. Llavors és aquest moment on descobreixes m'agradaria ser monitor perquè és una cosa completament diferent. I en el nostre cas sí que val la pena.
perquè tot el que hem viscut, tota la màgia, innocència de les activitats preparades, el que hem après sense que sigui una lliçó, sinó que a través de les activitats és que tu no te n'adones i vas aprenent tota una sèrie de valors i tota una sèrie de coses, la gent que coneixes. És com tot un conjunt que després de monitor pots transmetre als infants, llavors. Per mi formar part de l'esplai és com un valor afegit. Vull dir, són moltes experiències que aprens d'elles i tant com a nen com a monitora. Vull dir, com a monitora realment treballes treballar en equip, no tothom això ho pot dir, treballar amb un equip de 20 persones, ficar-te d'acord, ara tires tu, ara tiro jo, i amb nens també, al final són 10 dies de colònies, 24 hores tots junts, vulguis o no, i és un valor com a persones i crec que hem d'estar orgullosos, almenys jo estic bastant orgullosa. Hem arribat ja a la recta final de l'entrevista. Ens queden moltes preguntes, podríem estar xerrant molta més estona de l'esplai i les vostres activitats, però si en cas convidem la ciutadania, els espectadors, a venir a gaudir del pessebre vivent de l'esplai Xivarri aquest cap de setmana, que descobriran tot això que hem parlat i a més viuran aquest pessebre i formaran part també el públic d'aquesta experiència. I sobretot que n'hi ha números de paneres, es poden comprar al parc, n'hi ha paneres fetes amb molta il·lusió i amor, llavors es pot tocar només comprant números, vull dir que... Sí, a part aquest any també tenim una altra sorpresa futbolística que si passen pel parc podran veure dins de les paneres i que tot el diner que ha captat al final va cap a l'esplai i cap a les activitats que es fan, o sigui que... Que hem de passar, que hem de venir aquest cap de setmana a veure el pessebre vivent. Moltes gràcies, Maria i Clara, per explicar-nos aquests detalls i moltes més coses, aquestes sorpreses d'aquest pessebre. Que vagi molt bé. Merci. A vosaltres. Nosaltres continuem perquè una altra proposta que és tradició en el Baix Vallès i que té una vessant solidària són les campanyes de recollida de joguines. L'Associació d'Art i Música de Mollet, AMAM, a través d'un concert solidari, participa en la campanya de Creu Roja del Baix Vallès. Aquest any, les agrupacions de protecció civil del territori han impulsat una recollida de joguines perquè cap infant de les poblacions afectades per la dana es quedi sense regal a aquestes festes. Per tant, ara anem a conèixer amb més detall aquesta iniciativa solidàries i d'altres que es fan al Baix Vallès. Protecció Civil de Montmeló té com a objectiu mantenir la il·lusió per obrir regals el Dia de Reis als pobles devastats per la dana. Per això ha organitzat una campanya de recollida de material, però aquest cop pensant en els més petits. L'associació ha impulsat la campanya de recollida de joguines noves perquè la màgia dels Reis Mags es mantingui viva. Els petits sempre són els més afectats i potser no entenen el que ha passat i és intentar que puguin tenir aquesta màgia del Nadal que hi ha pels nens, que puguin gaudir una miqueta. I des d'aquí és això, s'ha fet primer roba, menjar, tot això, ara els toca als nanos també. Unes donacions que han arribat a la seu de Protecció Civil embolicades i etiquetades segons categoria i edat. A més, també s'ha volgut fer una recollida de material escolar que es destinarà a les escoles de la Comunitat Valenciana. Tot el material es farà arribar el 4 de gener al municipi de Montcada, a la comarca de l'Horta Nord. S'organitzarà un comboi de les proteccions civils d'aquí des de Catalunya, anirem tots junts el dia 4 a portar-ho allà a l'Ajuntament de Montcada, que és qui s'està encarregant des d'allà per recepcionar-ho i fer l'entrega. Una altra iniciativa solidària que fa 16 anys que impulsa Ràdio Mollet és la Marató Radiofònica per col·laborar amb la campanya Cap nen sense joguines, de Creu Roja. L'emissora molletana, durant la jornada matinal, ofereix una programació especial des de l'Avinguda Llibertat. La iniciativa també ha comptat amb la participació de 8 escoles de la ciutat que participen amb la cantada d'una Nadala en directe. L'Escola Montseny ha interpretat Nadal Jazz, una de les 3 cançons que estan preparant des de fa més d'un mes. Com el cor d'un petit infant i aquell ritme així, en aquest cas, però, han cantat amb un objectiu solidari. Nosaltres, a partir ja de la castanyada, ja ens posem en marxa i ja comencem a fer un programa pel concert de Nadal que celebrem a l'escola. I aquesta ha sigut una de les 3 cançons que cantem. Fem una en català, una en castellà i després una altra en anglès, perquè tinguin aquest sentiment de solidaritat, d'empatia, de les joguines, és un moment bonic per recordar tot com està del món i llavors per nosaltres és un plaer estar aquí. Fem la bicicleta de Nadal, la fem amb la guitarra, d'acord, que ens agrada una miqueta més, hem fet pràctiques amb baix instrumental o amb la guitarra, vam decidir fer-la amb la guitarra i els nens han sigut els que han creat els moviments escènics i bé, jo crec que la canten força bé i que els agrada bastant.
D'aquesta manera, la Marató Radiofònica s'adhereix a la campanya Cap nen sense joguines de Creu Roja, que es va posar en marxa a finals de novembre amb la recollida a empreses, escoles i botigues. En aquest cas, els voluntaris de Creu Roja han instal·lat aquest punt de recollida, una iniciativa amb la qual es vol animar a la ciutadania a fer les donacions. Un cop feta la recollida i la classificació per edats, es fa el lliurament de les joguines a aquelles famílies que més ho necessiten. Doncs precisament per conèixer més detalls de la campanya de recollida de joguines de Creu Roja hem volgut convidar una de les voluntàries, com és la Sumaya Chaibi. Moltes gràcies per estar avui al Visions. Muchas gracias a vosotros. Comencem parlant d'aquesta campanya que porta molts anys, Creu Roja de Mollet, Baix Vallès, en el territori, amb l'objectiu de que cap infant el dia de Reis es quedi sense regal. Però quan comenceu? Perquè encara continua la campanya aquest mes de desembre, però porteu mesos treballant, eh? Sí, empezamos mucho antes, pero sobre todo el mes de noviembre es donde empezamos a hacer las cajas, empezamos a reunirnos con los técnicos de Cruz Roja y como voluntarios también, como planificamos toda esta campaña y pues organizamos con tiempo, pero con mucho antes ya empezamos a hablar de la campaña y todo lo que vamos a hacer y sobre todo lo que me dijiste, que ningún niño se quede en este día sin su regalo de Navidad. Perquè la campanya de moment està funcionant molt bé. Hi ha diferents iniciatives que es porten a terme. Aquesta campanya, concretament, a quines edats va dirigida? Desde recién nacidos de 0 hasta 12 años. Tenemos de 0 a 9 meses, luego de 1 año a 2 y de 3 a 6 y de 7 a 12. Una campanya que és tradicional en aquestes festes, cada any es fa, des de Creu Roja és històrica aquesta campanya i tradicional aquests dies, però com han de ser aquestes joguines? Perquè sobretot han de ser noves, eh? Sí, sobre todo tienen que ser nuevas y como lo conseguimos, primero Creu Roja compra muchísimos juguetes y también ponemos contacto con empresas, centros comerciales y ahí donde empezamos a recoger los juguetes. Aunque ellos dan nuevos, pues nosotros cuando llegan a nuestro almacén, como voluntarios y técnicos, tenemos que revisar todo y asegurarnos y sobre todo que esté 100%, porque los errores pasan en todo el mundo, y entonces, pero a nosotros no lo permitimos. Dentro de Creu Roja siempre aseguraremos que todos los juguetes sean nuevos. Perquè en aquest cas la campanya que es fa des de fa uns anys, que sigui educativa, que els jocs sí, que els nens aprenguin jugant, que siguin també perquè juguin amb cooperativisme, també una mica fomentar aquests valors a través d'aquest joc. També la campanya s'utilitza i està enfocada en aquest objectiu. Pues sobre todo que los juguetes sean adecuados para los niños y también que sean educativos y sobre todo nosotros también damos vida a los libros. Ya sabes, el día de hoy cómo van los niños con temas de redes, de los móviles. Nosotros pues regalamos libros bonitos, desde ya la guardia hasta el 12 tienen libros de pintura, de escribir, de leer y aparte de los puzzles también educativos, los juguetes y todo. De fet, hi ha moltes campanyes, per exemple, l'entitat AMAM va fer un concert de Nadal i també aprofita per fer aquesta recollida de joguines, us ajuda. També tenim la Marató Radiofònica, que arriba als 16 anys ja. Aquest és un acte que també us serveix per recollir i difondre la campanya. Pues nosotros, la verdad, es el día de maratón de radio, lo pasamos genial, como todos los voluntarios, como las familias que vienen y en este día, pues mira, recibimos bastantes juguetes de los colegios, que los niños de aquí le agradecemos a todo lo que vienen, cantar y dejan los juguetes y también pues estamos pues todos con una felicidad conjunta con todos, porque cada niño le explicamos para qué dejan estos juguetes y ellos pues mira contentos. Y lo que me llama la atención, algunas mamás con sus bebés han venido a dejar juguetes, explicar
explicando, aunque el bebé es pequeño, explicándole, pues mira, hacemos esto, eso es muy bonito para Cruz Roja, y vemos con todos que han venido muy felices para col·laborar con Cruz Roja de Mollet. Aquest acte de la Marató de Ràdio Mollet, ja que porta 16 anys, llavors es converteix com un punt de trobada, no? Per explicar la campanya, també per explicar si la gent vol ser voluntari també i ajudar, ¿no? Sí, pues hacemos un llamamiento desde el Maratón de Radio, no solamente recogemos, también explicamos y lo que hace Cruz Roja, y también si alguien quiere ser voluntario, también lo explicamos todo en este día. Y no solamente nosotros como Cruz Roja que hablamos, hablan los invitados que vienen, la gente que viene a colaborar también. Perquè, clar, has dit, la campanya comença, la recollida de joguines comenceu a l'octubre, però el novembre és el moment que ja es posa en marxa tot, però ara també hi ha més feina, perquè em deies, és que clar, hem de classificar per edats. Sí, a ver, ahora la faena más es, claro, tienes que recibir las familias vulnerables que vienen a buscar sus regalos para sus hijos, y por supuesto recibirlos con mucho cariño, con mucho amor, con mucha risa, y también pues cuando vienen, ese es el trabajo, tienes que, porque vienen derivados desde servicios sociales, entonces nosotros pues mira, cogemos los documentos, miramos dónde está la lista, la hora que tiene, y entonces pues mira, alguno hace copia, otro voluntario la acompaña a la sala de joguines, y todos, entre todos, pues mira, dejamos la familia que salen muy felices, y la verdad es algo muy bonito, sobre todo cuando te dan abrazos y agradecen, es muy bonito. Perquè, clar, vosaltres, diguem, una altra de les feines que esteu ajudant a Sa Majestat els Reis Mags, no?, és també classificar per edats cada joc, no? Això també és una feinada, Sí, sí, eso es lo que primero cuando recogemos los juguetes lo llevamos al almacén de Cruz Roja, y luego pues lo que he dicho antes, que tenemos que asegurarnos que todos los juguetes son nuevos, y también pues hacemos por edades, que por ejemplo cuando visitas la sala de joguines ves algo muy bonito, empezamos desde la entrada, hacemos, este año hemos hecho la biblioteca, la entrada, y luego vas entrando pues de 0 a 9, de 1 a 2, y vamos por edades. Per fer la franja, no? I fas aquest recorregut, no?, per localitzar o per mirar y también les joguines, no? También cuando viene por ejemplo, una madre que tiene 2 niños, por ejemplo, de 12 años, pues ya va directamente derivada, ya puede mirar todo lo que ve, pero va derivada a la edad de sus hijos. Así le felicitamos. Perquè sigui més fàcil, no? Més fácil, y pensamos hasta que una mamá se coge un juguete que no se caen todos y que esté todo muy ordenado, muy bonito, a la vista también, para que se sienten en esta campaña esa felicidad. Per tant, Sumaya, això vol dir que són hores al darrere de tenir tot això ben preparat, de tenir aquest espai amb les joguines. A ver, la verdad es un trabajo, sobre todo de los responsables, de los técnicos, más de nosotros. Son trabajos de meses, de días, de horas, de un trabajo, de verdad, un trabajo duro, pero el bonito de este trabajo, aunque es mucho, muchas horas, muchos días, se hace con amor. Cuando ya terminamos es una felicidad para nosotros. Amb molta il·lusió, no?, de amb mucha participar, il·lusió, no?, de poder sí. fer aquest somriure, no?, a molts nens que tinguin el dia de Reis el seu regal. Però clar, dius, ara porto molts anys a Creu Roja amb la campanya, no?, potser des del 2008, amb la campanya de recollida de joguines, portes? No, yo la verdad empecé en 2002. Del 2002 han cambiado, del 2002 al 2004. Sí que he participado en campaña de juguetes en aquel año, y luego pues en el 2018 hasta el día de hoy sin falta, que ya llevo años pues con nuestra técnica Carmen, y pues siempre estoy en esta campaña. He estado en otros trabajos, pero esta campaña me llama mucho a mí, porque donde hay niños también me llama del fondo, entonces esta campaña la espero también con mucha ilusión. Exacte, t'agrada participar, ajudar, sí, ¿no? És sí, una campanya sí, que dona aquesta il·lusió als més Habría petits. Nosotros somos voluntarios, por ejemplo, si viene gente de pedir ayuda, están con los responsables, ¿vale? Pero no, en esta campaña no, también estaremos más cerca con las familias, y
respiramos esta felicidad y sentirte que te estás ayudando en algo, ¿sabes? Aunque no ayudas material o de dinero, estás ayudando de tu tiempo, de tu cariño, de todo. Aquesta campanya de recollida de joguines encara continua, eh? Fins a quin dia tenim i com hem de participar, i si els ciutadans volen participar i també fer que aquests infants tinguin el seu regal pel Dia de Reis? Pues para traer los regalos... ¿Cómo hem de fer-ho? A veure. Vale, pues cada año pues lo que hacemos es pues del maratón de radio, y la gente, pues los voluntarios ya lo saben, también la gente que esté en Cruz Roja lo mismo, y hay gente que también viene a Cruz Roja a preguntar, es que tengo regalo, ¿cómo lo puedo? Pues mira, cualquier persona que quiere participar, pues acude al sede de Cruz Roja Mollet y se pone por Maps o por Google, pues Cruz Roja de Mollet, y bienvenidos a todos, o de participar en campaña de joguines o ser socios o quieren hacer voluntarios, pues bienvenidos. La Cruz Roja es casa de todos y está abierta para todos. Tothom pot venir a ajudar, no? Ara deies, amb la campanya de joguines, sí. Hi ha unas 40 personas, ¿no?, que participeu. Más o menos, sí. Además, nosotros como llevamos muchos años, pero también estamos muy orientados por Cruz Roja. Cada campaña, por ejemplo, de joguines que estamos ahora, o por ejemplo, de alimentos, hemos hecho cursos de manipulación de alimentos. Si haces cualquier tema que nos toca, nos orientan bien, nos hacen cursos, nos indican cómo podemos hacerlo. Hi ha una formació en aquest cas, sí, muchísima formación, sí. El tema de voluntariat. Sí, sí. Eso nos sirve para ayudar y también para nosotros. Por ejemplo, personalmente he cogido mucha experiencia gracias a Cruz Roja. Com és que vas entrar i vas voler fer voluntària de Creu Roja? Primero porque yo desde niña pequeña siempre he sido voluntaria de mi país. Aquí desde el 2002 que estoy aquí en España, he sido voluntaria en todo, en Cáritas, Cruz Roja, en todo. Y sigo porque yo no puedo vivir sin hacer el voluntariado. Es mi vida y lo que me respira a mí para hacerme feliz, hacer el voluntariado. Ajudar a la gent, no? Sí, en aquest cas. Sí. Ara dèiem, una campanya que sí que és tradicional, que porta molts anys, i la resposta és molt bona, no?, dels ciutadans, de les empreses, de que ajuden, col·laboren, no?, a portar aquestes joguines. Sí, la verdad sí, está muy positiva, y este año hemos cogido el día de radio más o menos unos 200 y pico de juguetes, y la verdad está muy bien, sí. La respuesta es buena, pero voleu molt Hombre, més, esa oi? felicidad, lo que cada niño va a tener en este día, no es solamente para Cruz Roja, para todo el mundo lo que ha colaborado, y es algo muy, muy importante, muy bonito, porque nosotros no sabemos, cada familia como usted, lo que está pasando. Nosotros solamente vemos lo que está afuera, pero lo que está dentro nadie lo sabe. Entonces esa pues una oportunidad que entre todos unimos y ayudar a todo el mundo. Ajudeu als Reis Mags, aquesta nit d'il·lusió pels més infants, no? I també a moltes famílies que... Y después cuando vuelven al cole, pues mira, todos contentos, no hay diferencia, los niños no saben, por eso Cruz Roja me gusta lo que hacen, no permiten a ningún niño que entre. Para esta noche, pues todos los niños igual, no saben dónde han traído. Mamá, papá, me han regalado regalos y ya está. Doncs hem arribat a la recta final. Moltes gràcies, Sumaya, per explicar-nos també amb més detall la campanya de recollida de joguines de Creu Roja, Mollet, Baix Vallès, i també sobretot la vostra tasca com a voluntaris. Moltes gràcies. Gràcies a ti i gràcies a tots. Nosaltres posem el punt i final al programa d'avui. Gràcies per la seva atenció i recordin que tornem l'any que ve, és a dir, d'aquí 15 dies, amb un nou programa del Visions. Moltes gràcies i que passin unes bones festes i un bon any.